pal catenària del tramvia a la ronda de Sant Pere. Fa més de mig segle que el tramvia no circula per la ronda de Sant Pere, però encara se'n veuen rastres. Els últims tramvies van deixar de circular per Barcelona la matinada del 18 al 19 de març de 1971, quan els tramvies de les línies 49, Drassanes-Horta, i 51, Drassanes-Via Júlia, van entrar a les cotxeres i no van tornar a circular mai més. Els nous tramvies, Trambassós i Trambaix, van iniciar el servei comercial el 3 de març de 2004, 33 anys després de la supressió dels antics tramvies. En aquest període, l'únic tramvia que ha circulat per Barcelona ha estat el tramvia blau. Hace más de medio siglo que el tranvía no circula por la ronda de San Pera, pero todavía se ven rastros. Los últimos tranvías dejaron de circular por Barcelona la madrugada del 18 al 19 de marzo de 1971, cuando los tranvías de las líneas 49, Drassanes-Horta, y 51, Drassanes-Via Júlia, entraron en las cocheras y no volvieron a circular nunca más. Los nuevos tranvías, Trambassós y Trambaix, iniciaron el servicio comercial el 3 de marzo de 2004, 33 años después de la supresión de los antiguos tranvías. En este periodo, el único tranvía que ha circulado en Barcelona ha sido el tranvía blau, tranvía azul.